Bé, doncs, sí, començarem, ja que tenim resolt els problemes tècnics. I bé, jo estic contenta avui de donar la benvinguda a la Sara Martín Alegre, que és col·lega des de fa ja uns anys, força anys, de la Universitat Autònoma, des de que jo vaig iniciar el doctorat allà, i ella és professora de literatura anglesa i estudis culturals del Departament de Filologia Anglesa i Germanística de la UAB, i també és professora de la Universitat Oberta, on ensenya literatura anglesa des de 1998. Voldria remarcar la denominació estudis culturals, perquè quan em parla d'Anna Sara, perquè es refereix precisament a la metodologia i a la pràctica intel·lectual, de la qual em consta que ella és una fidel defensora, com estic segura que es desprendrà de la seva intervenció, no? És ferma i fidel defensora, no? I és precisament el seu compromís per la transversalitat i el component polític dels estudis culturals el que a mi em va fer proposar el grup sobre la rellevància de la literatura comparada, la Sara com a convidada al nostre grup, com algú que des d'aquesta òptica podia contribuir a reflexions sobre el comparatisme en l'estudi de la literatura. Un comparatisme que, com alguns dels que estem aquí sabem, és de vegades vist com a poc ortodox dins d'algunes disciplines, que no és el cas aquí, Sara, vull dir que estaràs la mar de còmode entre nosaltres. Però aquells plantejaments disciplinaris que tenen una idea més tradicional sí que de vegades han vist amb certa sospita, no?, els estudis culturals. La producció científica d'Anna Sara ha estat vinculada a diverses àrees de coneixement que ella sol solapar en les seves publicacions. Es tracta dels estudis de gènere, en especial els estudis de masculinitat, i vas aquí fa uns anys també a fer una xerrada als nostres alumnes sobre la masculinitat, les ficcions populars, en especial el gòtic i la ciència-ficció, les adaptacions cinematogràfiques de la literatura i, en menor intensitat, el nacionalisme comparatiu entre Escòcia i Catalunya i la música pop i rock. I jo voldria destacar, en relació a les seves publicacions, que ha combinat la publicació en editorials i revistes de caire acadèmic i en altres, més divulgatiu, de caire més divulgatiu, com Alberto Santos, ens ha portat molt amablement exemplars de dos dels seus llibres. Perquè jo crec que la Sara, com alguna vegada m'havia dit en el passat, creu molt en la importància de fer arribar els estudis sobre literatura des de la universitat cap a un common reader, fent servir el terme que en el seu moment va fer servir l'escriptora Virginia Woolf, no?, aquest lector culte, informat, que és consumidor de literatura, no? L'any 2002 va publicar el llibre Monstruos al final del milenio, sobre la monstruositat en la literatura i el cinema contemporani en llengua anglesa, i després va rebre un encàrrec d'aquesta mateixa editorial, Expediente X, que va acabar en aquest llibre, Expediente X, en honor a la verdad, que reflecteix la passió de la Sara per la sèrie, i on ofereix a més un model d'anàlisi i interpretació per als lectors dins i fora del món acadèmic. És editora també del volum recopilatori Recycling Cultures, autora del llibre La literatura, on reflexiona sobre el paper de la literatura, les editorials i els escriptors en el món actual, i també és autora de Desafíos a la sexualidad obligatoria, on aboga per una ètica heterosexual que promogui la llibertat d'elecció personal i que acabi amb el de vegades fals feminisme entre homes i dones heterosexuals. Voldria afegir, a més, que una de les preocupacions de la Sara, com a docent de literatura, és la separació que existeix entre la institucionalització de la literatura com a disciplina dins el món acadèmic i la professionalització, i les necessitats dels estudiants com a lectors.
I jo diria que el seu interès pel paper de la docència en la creació de bons lectors que sàpiguen articular de forma crítica les seves interpretacions, de forma crítica i coherent, és el que ha resultat en la publicació de dos volums amb els seus estudiants sobre Harry Potter, que a més podeu trobar penjats a la seva web. Addictive and Wonderful, The Experience of Reading the Harry Potter Series, i Charming and Bewitching, Considering the Harry Potter Series. Ha participat també en diversos grups de recerca, entre ells Cos i Textualitat, de la UAB, i actualment és membre del grup d'investigació Construyendo Nuevas Masculinidades, de la Universitat de Barcelona. I bé, ja sense més, li dono pas a la Sara, en la seva primera part, i després podem fer un torn de preguntes. Moltes gràcies, Antonieta, t'agraeixo molt la invitació i agraeixo molt els presents que esteu aquí. Haig de dir que m'està sortint un refredat, o sigui que no sé en quin moment la meva veu fallarà o passaran coses estranyes. Començaré per dir que estic especialment, de tota la feina que he fet, un sempre tendeix a destacar la més recent, i estic especialment orgullosa dels dos volums amb els meus estudiants sobre Harry Potter, ha sigut una experiència extraordinària. Qualsevol cosa que us pugui provocar interès o el que sigui del que és Cherry, tinc pràcticament tota la meva producció científica penjada a internet i si no, el que sigui, us ho puc enviar tranquil·lament. M'han demanat que faci la xerrada en dues parts, que primer reflexioni sobre el comparativisme i que després entri en matèria sobre la ciència-ficció. Així que, seguint el guió que molt amablement em va passar l'Antonieta, començo a reflexionar sobre el comparatisme, potser dir algunes coses políticament poc correctes en relació a la meva universitat, que és l'autònoma, i a partir d'aquí us parlaré d'això de la ciència-ficció. Jo soc filòloga anglesa i penso que dedicar-se a una filologia anglesa, ja és una filologia estrangera, ja és d'una manera o de l'altra fer comparativisme, en tant que es compara constantment aquesta altra literatura i cultura adoptades amb les pròpies. No he vist, però, en cap dels plans d'estudis pels quals he passat, i em sembla que ja són 5 o 6, ja no recordo, interessen donar una formació comparativista. De fet, trobo que treballem com si la realitat local no existeix, com si efectes pràctics als nostres estudiants ho fossin d'una universitat en un país de parla anglesa. I trobo aquesta situació, francament, un greu error, perquè d'aquesta manera és impossible que ells aprenguin l'especificitat de la cultura que estudien i perquè aviat perden de vista la seva cultura pròpia. En el pla d'estudis del grau d'estudis anglesos, en l'actual del 2008, implantat el 2009, en el qual vaig contribuir moltíssim, només una assignatura nostra es declara obertament comparatista. I atenció, és llengua comparada anglès-català. Ja està. Hi ha, però, un altre cas ben peculiar a l'autònoma, que és que el grau d'estudis anglesos, de fet, es combina amb altres 4 graus en llengües, que serien francès, català, castellà i clàssiques, amb un invent que va fer Deganat, que s'anomena els graus combinats. De manera que un pot fer grau combinat francès-anglès, o francès-clàssiques, o català-francès, coses així. A primer curs, els estudiants de graus combinats han de fer obligatòriament una assignatura que s'anomena literatura comparada, més el nom de les llengües combinades. Literatura comparada anglès i francès, literatura comparada francès-clàssiques i tot això. De fet, però, quan vaig demanar explicacions, perquè sóc la coordinadora de grau, sobre per què cap professor de filologia anglesa donava aquestes assignatures, ja que tenim anglès-català, anglès-francès i tot això, doncs vaig pensar que com a mínim la meitat de l'assignatura ens corresponia. Doncs em van explicar que és que, de fet, es feia càrrec la unitat de teoria de la literatura i literatura comparada del Departament de Filologia Espanyola. Ho vaig trobar injust, vaig insistir, i va resultar que l'assignatura és, de fet, teoria de la literatura, que és la mateixa assignatura transversal que fan els 5 graus de llengües originals. És a dir, de fet, no existeix l'assignatura literatura comparada anglès-francès o el que sigui. Ahir, de fet, em van aclarir que els estudiants estan barrejats, és a dir, ni siquiera s'ha pres la molèstia de separar-los per graus combinats. No hi ha, doncs, cap comparativisme, ni tan sols en els graus combinats, que penso que són seria més necessari. Com us deia, sí que existeix una unitat de teoria de la literatura i literatura comparada, que s'encarregava de la llicenciatura de segon cicle del mateix nom,
que funcionava força bé, segons em consta, i que ara ja no existeix. Es va extingir, de fet, l'any passat. Aquest any han sortit els últims premiats extraordinaris de la llicenciatura. Segons em van dir, els responsables de posar en marxa aquesta llicenciatura en el seu moment es van posar en contacte amb el meu departament perquè existia la intenció que hi col·laboréssim i existia la intenció de fer una cosa realment interdepartamental. Segons sembla, algú del meu departament va respondre que nosaltres només donem les assignatures en anglès i per això no va tirar endavant el projecte de col·laborar. I jo ho he preguntat i es veu que realment va ser així, que del meu departament es va dir o treballem en anglès o no fem res comparatista. Diversos professors, doncs, de filologia espanyola han estat donant assignatures comparatives usant textos originalment en anglès però en traducció. I no sé, sincerament, si ho trobo adient del tot. Es pot donar, per exemple, el cas de que algú faci la seva tesi doctoral al programa de literatura comparada amb un corpus originalment en anglès, però que es fa en traducció, i això es consideri literatura comparada, quan realment per mi és estudis anglesos. Però bueno. En tot cas, m'agradaria recalcar que el punt fort de la llicenciatura sempre havia estat la teoria de la literatura, i no pas la literatura comparada. Quan es van implantar els nous graus, el 2008, com us dic, la degana, Elena Estalella, que ara ja està retirada, va decidir no transformar aquesta llicenciatura de segon cicle en grau, a diferència del que va passar amb antropologia i musicologia, i l'argument que ella va fer servir, paraules literals, és que ningú de 18 anys triaria fer un grau en teoria de la literatura i literatura comparada. La unitat, sí, sorprenent, per un deganat a la Facultat de Lletres, us asseguro que jo estava allà, vull dir... Bueno, la unitat de literatura comparada i teoria de la literatura no es va saber organitzar per defensar aquest grau per manca de lideratge, d'habilitat interna i per manca de recolzament de filologia espanyola i es va perdre la possibilitat d'oferir-lo. En contrast, avui, antropologia i musicologia, que van presentar batalla frontal contra deganat, són graus i amb molt alta demanda. Al final, doncs, la unitat només manté el màster universitari que es diu Literatura Comparada, 2 punts, Estudis Literals i Culturals, un títol força estrany perquè sembla que el que es compara són els estudis literaris i els culturals, que de fet només ocupen una assignatura del total del màster, afegint potser una altra que es diu Estudis de Gènere. Les assignatures de literatura comparada en aquest màster es diuen, en tot cas, Problemes i mètodes, modernitat i postmodernitat i tradicions literàries. I no hi ha res que es digui, per exemple, la poesia a Europa, que a mi em sona com algú molt comparatista i que seria molt apropiat. Jo mateixa vaig coordinar el mòdul d'estudis culturals en la primera edició d'aquest màster i encara mantinc vinculació com a professora donant una part del mòdul, que ara es diu assignatura, i de fet estic també en el programa de doctorat. Així doncs, soc part d'aquest màster i d'aquest programa de doctorat, però des d'una visió, diguéssim, aliena, perquè estic realment com a col·laboradora i us diré molt directament que per relacions d'amistat, a part del que pugui ser el meu currículum personal. Coses que estic fent dins d'aquests programes i que m'han interessat especialment, el que passa és que no sempre surten bé, doncs fa uns anys vaig començar a portar una tesi demanada per una noia armènia justament sobre la representació del genocidi armeni a diferents literatures. Era una tesi fantàstica, però bueno, la vida dels doctorants va per camins diferents i al final aquesta tesi, sentint-lo molt i amb molt mal al cor, doncs s'ha quedat per fer. Però era realment una tesi amb esperit totalment comparatista perquè recollia obres en 5 idiomes sobre un tema que de fet no té, diguéssim, una representació amb una llengua pròpia prou forta com per generar tota una tesi, diguéssim. I ara estic començant a portar una tesi que també considero totalment comparatista, que estarà dedicada al personatge secundari. I com a corpus, la meva doctoranda, la Quica Pol, ha escollit una sèrie de novel·les fantàstiques en diverses llengües. Ja hem fet el TFM, que va anar sobre el professor Snape de la sèrie Harry Potter, i ara la tinc buscant altres il·lustres personatges secundaris en altres llengües, però dins del gènere del fantàstic. I aquesta seria realment. De fet, porto una altra tesi dins d'aquest programa, però cau en aquest limbo estrany
la considerem més una tesi de teoria de la literatura perquè mira la ciència-ficció i el cos posthumà, però té un corpus íntegrament, originalment en llengua anglesa, que el meu estudiant està fent servir en traducció. És d'aquestes coses que tenim. Diria, doncs, que no sóc comparatista de manera oficial o habitual, encara que sí que treballo de manera comparativa en diverses àrees específiques de la meva recerca. I em sembla que li vull agrair a l'Antonieta que m'hagi obligat a reflexionar sobre això, perquè no tenia tan present fins a quin punt estic constantment comparant. És així. D'una banda, des que vaig fer la tesina de doctorat sobre una adaptació cinematogràfica amb la intenció de defensar el paper del guionista, he treballat dins aquesta àrea de recerca i he publicat força articles. He donat seminaris de màster relacionats amb el tema de l'adaptació a la UB i a la Blanquerna, i aquest hivern fareu una cosa que em fa molta il·lusió, que són unes classes sobre cinema i teatre al màster de la UAB en arts escèniques. Estudis anglesos, a la UAB no tenim una assignatura específica sobre cinema ni sobre adaptacions, però sí que he ofert dues edicions a l'antiga llicenciatura d'una assignatura sobre el relat al cinema, cursos d'estiu i en general una aproximació a la literatura que mai deixa de banda l'adaptació audiovisual. De fet, aquest matí quan estava repassant això m'he adonat que ahir mateix vaig estar treballant sobre Brokeback Mountain, la short story, el relat i la pel·lícula. I per demà tinc preparada la corresponent classe, estic donant una assignatura d'estudis de gènere i demà ens toca comparar el documental The Times of Harvey Milk amb la pel·lícula Milk, o sigui que realment no deixo de fer això. De manera més ocasional, com us ha dit l'Antonieta, he treballat des d'una vessant comparativa el tema del nacionalisme escocès i el català, pel fet que vaig fer una estada de doctorat a Escòcia, arrel de la qual em vaig interessar per l'independentisme d'aquesta nació. Donades les circumstàncies, em penso que hi tornaré. I de fet, se'm va passar pel cap que seria molt interessant fer un article comparant el llibre blanc vers la independència que va publicar el govern escocès i el que ha publicat la Generalitat. És molta lectura, però bueno, potser ho faré. Potser ho faré. També trobo que la meva aproximació a la literatura és comparatista amb un altre sentit per a mi molt crucial. I ara us explico la meva vida. La meva família és de classe obrera i la meva formació com a lectora i espectadora ha inclòs per això molta ficció popular, cinema i televisió. De fet, perquè veieu la meva innocència, originalment volia fer una llicenciatura en estudis de cinema. Em vaig plantar a l'Autònoma i em van dir que no existia. Això va ser l'any 84 i encara ara, a no ser que la tingueu vosaltres, no existeix un grau que es digui estudis de cinema, igual que en el món de parlar anglesa i en els film studies establerts des de fa dècades. Bé, vaig pensar, bueno, doncs faré filologia anglesa i pensant que, bueno, com aquests eren els llibres, era la llengua original dels llibres que llegia, doncs ja m'anava bé. Però clar, em vaig trobar amb una exclusió total dels textos populars, del cinema i de la televisió i de la música d'origen angloamericà que jo coneixia. De fet, l'any passat se'm va passar pel cap que quan tingui un moment vull fer una enquesta entre els filòlegs anglesos per veure què els va motivar a fer filologia anglesa, perquè estic quasi convençuda que va ser el rock i el pop i no pas la literatura, però ho vull comprovar. A veure si em diuen que va ser la tradició. Doncs vaig passar per una formació estrictament literària, del que anomenem alta cultura, i no va ser fins que vaig començar el doctorat que em vaig atrevir a combinar-la amb l'altra cultura, amb la popular. El primer treball que vaig presentar en públic, que ara fa 20 anys, el 1994, que t'esveres una mica, era una defensa de la Clarice Starling, l'heroïna del Silenci dels Anyells, com a icona feminista, comparant la novel·la original del Thomas Harris i l'adaptació al cinema del Jonathan Demme, que és molt més conservadora. Aquesta primera peça ha resultat ser absolutament típica de la resta de la meva producció acadèmica, encara que de moment he evitat tractar el punt de la degradació a la qual el Thomas Harris ha portat la Clarice Starling. Però encara estic fent això, treballant sobre novel·les populars que han estat adaptades al cinema, aplicant estudis de gènere, constantment. Potser també, per aquests orígens obrers que esmentava, doncs, em vaig anar inclinant pels estudis culturals. Disciplina i metodologia que em permeten analitzar qualsevol text, inclosa l'alta literatura des d'una perspectiva, sens dubte, comparatista, que mai perd de vista el mapa total de la cultura i el lloc de cada manifestació en aquesta. Així doncs, si la meva tesina va tractar de la comparació entre la novel·la, el guió i la pel·lícula, anomenats La dona del tinent francès,
per la tesi, que de fet és la base d'aquest, vale? Doncs vaig fer una exploració del concepte de monstre en un seguit de textos dels anys 80 i 90. No vaig arribar per consciència del que són els estudis culturals, sinó perquè volia fer una tesi sobre adaptacions de Frankenstein. De seguida, però, vaig veure que m'interessava molt més esbrinar quina definició li dona el monstre la nostra cultura actual en llengua anglesa. La consciència de l'existència dels estudis culturals la vaig agafar en el decurs de la tesi, quan la Rosa González, el David Walton de la Universitat de Múrcia, la Chantal Corneu Gentil de Saragossa i la meva companya a l'autònoma, la Felicity Hunt, van posar en marxa una xarxa que vàrem anomenar Culture and Power. El primer dels 16 congressos que s'han fet es va celebrar a la meva universitat el 1995. Ara mateix estem en un cert limbo, mirant d'arribar als 20 anys, és que podem, i potser posar fi al projecte inicial. Això és una cosa que no havia reflexionat abans, però sí que m'agradaria dir-vos, i té molt a veure amb el que us he explicat de la literatura comparada, que moltes vegades grans idees acadèmiques no arriben a bon port purament per factors personals. El que era una xarxa d'amics doncs es disgrega, o el que és una xarxa d'amics doncs no porta endavant projectes que requereixen d'una solidesa burocràtica que no sempre tenim. I això és una cosa que tendim a passar per alt i afecta molt els grups de recerca i com va. El que ha passat mentrestant, us anava dient, és que els membres fundadors s'han anat especialitzant en branques dels estudis culturals, sobretot el postcolonialisme, la teoria, en el meu cas els estudis de gènere i la ficció popular. De tal manera que un congrés d'estudis culturals sembla ara mateix tan obert com ho pugui ser un d'estudis literaris. Mantenim en tot cas un panel, el Congrés Nacional Anual de Filologia Anglesa, l'IDEAN, i com he estat coordinadora del panel i soc avaluadora habitual, puc explicar que entre els filòlegs anglesos hi ha força confusió sobre què són els estudis culturals. Sobretot ens trobem en treballs totalment d'estudis literaris que es presenten com una altra cosa. També trobem treballs autènticament d'estudis culturals que es presenten a altres panels conservadors. Bueno, la confusió fora del que és filologia anglesa ja trobo que és majúscula, perquè normalment ens trobem que la resta d'Espanya ens diuen que els estudis culturals no existeixen. Que jo sàpiga, igual m'equivoco, però l'assignatura que tenim al màster de literatura comparada és l'única a Espanya que es diu obertament estudis culturals i després la que tenim el grau d'estudis anglesos. I de fet hi ha gent a Espanya que fa estudis culturals, moltes vegades des de ciències de la comunicació, tractant de televisió i cinema i tot això, o coses com anuncis, publicitat, i no són conscients que estan fent estudis culturals, perquè sembla que no ho sé, no queda bé. A l'autònoma, com us deia, la Felicity Hunt i una servidora vàrem aconseguir integrar un paquet de 3 assignatures optatives al nostre grau, que són estudis postcolonials, que dona ella, estudis de gènere, que acabo d'estrenar, i estudis culturals, que ens anem tornant. Clar, ara ens ha caigut al damunt la notícia de que els graus es quedaran en 3 anys i aquesta optativitat que tant ha costat d'aconseguir el quart any és molt possible que desaparegui. Engolida, no sabem si pel màster de secundària o bé se sabe què. Si sempre estem amb això, sempre som com el suplement prescindible, saps? Sempre salvaguarda molt la història de la literatura, però tot el que és d'un àmbit cultural doncs és com no cal. Bueno, aquesta última primavera he tingut, jo crec que la millor experiència docent de la meva vida, que ha sigut l'optativa monogràfica sobre Harry Potter, i que m'agrada molt explicar que va venir perquè vaig fer una entrada al blog, un Nadal, i una estudianta a les 5 de la matinada, enmig de les festes de Nadal, em va escriure i em va dir: allò que dius de fer una optativa sobre Harry Potter va en sèrio. I jo li vaig dir: si em trobes 20 estudiants, jo te la monto. I el dia següent m'escriu un altre estudiant i em diu: què està passant al Facebook dels estudiants? Que està tothom parlant de tu i de Harry Potter. I vaig dir, pues bueno. Vaig aconseguir fer-la sota el paraigua d'estudis culturals. L'any que ve vull fer una sobre ciència-ficció, que no sé sobre quin paraigua l'acolliré. En altres edicions he treballat sobre l'humor, sobre la globalització, i per exemple l'assignatura sobre humor la vaig fer comparativa, comparant humor britànic i humor americà, a veure si arribàvem a una conclusió. Ens han divertit molt, com us podeu imaginar. Jo no puc parlar estrictament, doncs, com us deia, de literatura comparada, però la meva visió és que el que fan els companys a la UAP que tenen aquesta etiqueta
em segueix una línia molt clàssica dins dels estudis literaris. Les assignatures del màster, com us deia, no dialoguen amb els estudis culturals. I de la mateixa manera, dins d'estudis anglesos, hi ha una clara divisió entre estudis literaris i estudis culturals, que són branques separades. Quan de fet, per mi, evidentment, com soc professora de literatura, doncs van juntes. Pel que fa a l'àrea concreta dels estudis de l'adaptació audiovisual, que sí que conec més a prop, doncs cal explicar que aquests estudis van començar des d'un punt de vista comparatista crític. Els primers que es van mirar les relacions entre cinema i literatura ho van fer com a especialistes d'estudis literaris per criticar i denigrar el pobre ús que les pel·lícules fan o feien, no sé, de, sobretot les pel·lícules de Hollywood de consum, de l'alta literatura. A poc a poc, però, a mesura que s'han incorporat especialistes en formació a ciències de comunicació, o en estudis culturals, crec que s'ha anat abandonant el limitadíssim criteri de fidelitat. Les adaptacions al cinema i a la televisió s'exploren, ara mateix, no pas per determinar el criteri de fidelitat, el grau de fidelitat o de subordinació a la paraula impresa, sinó per saber quina mena de lectura d'un text concret ofereix l'adaptació. I això ho trobo fascinant. Trobo que l'adaptació és una lectura privilegiada del text que adapta i és el que realment motiva per fer recerca sobre adaptació. Serveix és un índex cultural impressionant saber, per exemple, cada versió de Jane Austen o cada versió d'Emily Bronte que diu de l'època en què es fa la versió. El problema, trobo jo, i és una mica la raó per la qual m'hi dedico menys últimament, és que no s'ha vinculat aquesta metodologia comparatista amb una didàctica efectiva. Vull dir que al final la gran majoria de crítics de cinema ignoren totalment, no hi ha el paper de l'autor original, sinó especialment del guionista. Estic ben cansada de sentir dir que el director tal o qual ha tingut una gran idea, quan de fet l'ha manllevada del text d'una altra persona, i quan molt sovint també no ha intervingut en absolut en el guió. El lector i l'espectador comú, doncs, lluny de conèixer alternatives al criteri de fidelitat, de fet l'utilitza contínuament. Limitar-se a dir si li agrada més la pel·lícula que la novel·la, com fent tots. Crec tot plegat, i aquesta seria, diguéssim, la part final d'aquesta primera part, que el desenvolupament de les filologies a Espanya i a Catalunya no ha ajudat gens al comparativisme. Potser m'equivoco, però ho sabreu vosaltres molt millor que jo, però possiblement raons polítiques expliquen que no hi hagi, per exemple, un extens comparativisme castellà-català, castellà-gallec o castellà-basc o basc-català, si voleu. Pel que fa a la filologia anglesa, us explico i us confesso que jo la vaig triar perquè em vaig sentir totalment incapaç d'escollir entre català i castellà. I em va semblar que seria bo començar a aprendre a llegir en anglès el que ja llegia i molt abundantment en traducció. L'excusa habitual, implícita i no pas explícita, filologia anglesa per no fer comparativisme, és que com s'ha de fer un esforç suplementari per aprendre la llengua anglesa, no tenim temps per fer altres literatures. Jo mateixa cada any em faig el propòsit de llegir en castellà i en català com a mínim un 25% del que llegeixo. I al final aquest 25% es queda en 5% si és que arriba. I tornem-hi cada any a començar. De fet, aquest curs, preparant l'optativa que ara dono, la d'estudis de gènere, m'he trobat amb una altra mena de mancança comparativista. I és que sé molt més de feminisme angloamericà que d'espanyol o de català. Així que he hagut de fer una bona empullada, com es diu, per poder connectar l'assignatura amb la realitat històrica dels meus estudiants, que igualment doncs, em trobo que tampoc saben res de feminisme català o castellà. Moltes vegades penso que les estratègies d'immersió en una filologia estrangera produeixen a la llarga també una mena d'esquizofrènia cultural. Això es veu molt clarament a l'hora de fer una bibliografia. Molt sovint certs temes ni existeixen a l'àmbit català o espanyol, mentre que el de parla anglesa el problema és l'accés de fonts crítiques. Com us deia aquesta estudianta meva, la Quica Pol, quan va venir al meu despatx per dir vull fer la meva tesina de màster sobre el professor Snape de Harry Potter, ja he vist que no hi ha res de bibliografia. I jo li vaig dir, perdona, en quina llengua has vist que no hi ha res de bibliografia? I clar, ella havia estat buscant en català i en castellà. Quan li vaig mostrar la bibliografia de l'assignatura, sense anar més lluny, una mica més i se'm desmaia. Perquè clar, el que és marginal en un àmbit és superconegut en l'altre. Amb tota sinceritat, jo no sé per què les barreres entre filologies són tan estrictes, ni per què es va adoptar per les filologies en llengua estrangera, per què no es va adoptar una aproximació comparatista.
pel que veig, fins i tot els treballs de fi de grau dels nostres estudiants de graus combinats no són comparatius. Hem tingut un excel·lent comparant Cims borrascosos i Solitud de Víctor Català, però és més bé l'excepció que no pas la regla. Quan es va eliminar la llicenciatura de literatura comparada i teoria de la literatura, vaig arribar a presentar-los als companys de la unitat un esquema per fer un grau. Jo estava en aquell moment fent de cap de departament i vaig pensar que podria ajudar. Però ja us dic que jo sóc una peça molt marginal, no sóc part d'aquesta unitat. I al final vaig arribar a la conclusió que si no van tirar un grau endavant i probablement ara tindran el mateix problema i no ho tornaran a fer, és perquè tenen una manca de confiança en la pròpia àrea. I crec que això és molt important de dir. Els companys d'antropologia i musicologia, com deia, van presentar una resistència ferotge perquè tenien molt clar què era el seu, l'antropologia i la musicologia. Els companys de literatura comparada no es veuen ells mateixos com a comparatistes, pensen que són més professors de teoria de la literatura i això ha fallat a l'hora de dir doncs constituïm un grau. Potser seria ara l'oportunitat de transformar aquest, o de crear aquest nou grau, i crec que només podria ser amb la col·laboració dels diversos departaments de filologia, però sincerament no li veig la voluntat. Dubto molt que es trenqui la tendència territorialista. I acabo ja dient, demanant perdó pel pessimisme, però és que són més de 20 anys ensenyant i ja finalment he arribat a la conclusió que el que diuen és molt cert, que és que la universitat es mou a pas de dinosaure. I és així. Si us sembla, acabo aquesta primera part i si hi ha comentaris o preguntes, i si no ja passaria a parlar de la ciència-ficció. Sí? Deixeu-me que respiri una mica. A mi em sap greu una mica crítica als companys i tal, per no haver fet la feina i tot això, però és el que es deia del factor humà, que per molt que un digui, però a veure, les matemàtiques donen de si, feu un grau, i quan un col·lectiu no defensa el seu perquè no hi creu, i ja dic que he vist molt de prop el cas d'antropologia perquè la cap de departament és amiga personal i clar, ells senzillament no li van donar l'oportunitat a la facultat de dir que no es podia fer un grau en antropologia. I crec que és molt important. Bueno, doncs anem a això de la ciència-ficció i gràcies per la paciència en escoltar-me. Bueno, començaré per una petita anècdota, i és que estava fa unes setmanes llegint una novel·la de l'Adam Roberts, que és un senyor britànic que a més és professor de literatura, que es diu Yellow Blue Tibia. I em vaig trobar amb un passatge que em va fer riure molt. El pobre protagonista és un autor rus de ciència-ficció, a qui ja tothom ha oblidat, des de l'època estalinista, i per una sèrie de circumstàncies acaba apallissat a l'hospital. La doctora li diu, em diuen que és vostè autor de ciència-ficció, i ell, tot il·lusionat, es pensa que ella n'és l'actora. I ella diu, de cap manera, sóc una dona madura, al contrari d'un lector de ciència-ficció. Aquesta dona madura que teniu davant està pensant des de fa setmanes de quina manera sóc al contrari d'una dona madura, en tant que sí que sóc lectora de ciència-ficció, per riure, ja us dic. Afegeixo allò tan conegut entre els fans de la ciència-ficció que l'edat d'or de la ciència-ficció són els 12 anys. I ja no sé com puc presentar-me davant de vosaltres amb seriositat. Us haig de dir que normalment quan parlo de ciència-ficció tinc un panxoi molt mono que és un robot petitet. ¿Vale? Avui no me l'he posat perquè he pensat avui no sé el públic que tinc i no vull perdre credibilitat. Però d'aquí a 10 dies me'n vaig a Valladolid a parlar de ciència-ficció i de Harry Potter i anirem al meu robotito d'allò que... Tinc robots per tot arreu, al meu despatx, perquè la gent que entri pues una mica vagi dient ah, vale, entrant ambient, sí. A veure, jo com sóc feminista i no em fa res parlar de la meva vida, doncs torno a parlar de la meva vida, perquè penso que explicar l'experiència ajuda que altres persones diguin ah, jo tinc una experiència semblada i que es validi acadèmicament. ¿Vale? Per tant, us explicaré que el meu primer contacte amb la ciència-ficció va ser, de fet, molt petita, i jo crec que molt abans d'aquests 12 anys de l'edat durada. El meu pare sempre ha estat espectador de ciència-ficció a la televisió, i jo recordo haver crescut amb el Capità Kirk, el meu primer ídol eròtic, a més, en tant que la meva mare, sempre que el veia en pantalla i mira que no li agradava la ciència-ficció gens, sempre em deia, guaita, que és guapo aquest home.
clar, jo devia tenir 6 o 7 anys i vaig pensar, pues això és un home guapo, què li farem? En créixer no he sortit trequi, ves per on. I la meva sèrie de referència és The X-Files. Em costa molt dir-li Expedient X, per mi és The X-Files. Vale? Després, cap als 10 anys, van venir les novel·les de quiosc escrites per autors locals usant pseudònims en anglès. Això és una cosa que em va costar molt d'assimilar. Hi havia totes aquestes novel·letes i els autors tenien noms com Clark, Carrados i coses així. No? I després va resultar que eren, jo què sé, Josep, el que sigui. I crec que algú hauria de fer una tesi doctoral sobre aquestes persones que van introduir altres gèneres fent veure que eren angloamericans i com han fet molta gràcia. I l'altre dia parlant amb un company de la UAP que es dedica al tema del fantàstic, el Víctor Martínez, tots dos vam dir, bueno, potser que ja és hora que confessem l'altra cosa. Va, aquí va. L'altra cosa és que quan jo era petit, als anys 70, el tema ovni era molt popular i sortia per tot arreu, a les revistes populars, el que vulguis. I jo recordo haver anat, per exemple, al Cinema Verdi a veure un dels documentals del Eric von Däniken, que era un senyor de fama dubtosa, aquest documental es deia Els missatges dels déus, que bàsicament era d'aquests que parla de l'Atlàntida i que tan mal nom ens dona als que després ens agrada la ciència-ficció. Jo crec que no he deixat mai de veure cinema de ciència-ficció. Vaig veure La guerra de les galàxies en 11 anys i us asseguro que la imatge del creuer imperial passant és un dels meus moments. ¿Vale? I em vaig recordar escrivint això, que la primera pel·lícula que vaig veure al cinema sense pares, amb els amics, va ser En contra a la tercera fase. No recordo, però, haver llegit ciència-ficció de qualitat fins als 15, quan el meu primer noviet, ves per on, em va regalar molts dels llibres de butxaca editats per Bruguera, que era on treballava el seu pare. Ara ja no els tinc, però crec que va ser una col·lecció fonamental pels que després van créixer com a lectors de ciència-ficció. A més, eren uns llibres molt agradables visualment. La meva biblioteca personal va créixer gràcies al Mercat de Sant Antoni, una miqueta més, però haig de dir que entre els 18 i els 25, jo confesso, em vaig convertir en tot un snob per culpa dels meus estudis de literatura a la universitat, on el popular mai va entrar. Això trobo que és un fenomen que es repeteix molt. Tu vens de família obrera, vas a la universitat et diuen que el que tens a casa és totalment menyspreable i que el que has de fer és llegir literatura sèria. I tu t'ho creus, uns anys, fins que dius, bueno. Vaig tornar de valent a la ciència-ficció escrita, ja us dic que la de televisió i cinema mai l'he deixat, perquè una estudianta del meu curs de romanticisme em va posar al davant Hyperion, del Dan Simmons. Crec que era el meu primer o segon any com a professora a la universitat, fa més de 20 anys. Així que ja veus, Rubén, eh? El Rubén és un fan del Dan Simmons, per això li dic. Des d'aleshores, i coincidint amb l'inici del meu doctorat, ja no he deixat mai de llegir ciència-ficció. Sempre amb passió, però mai amb exclusivitat, perquè de fet sóc força omnívora. Això sí, no llegeixo novel·la rosa, de cap manera. Això no. Aclareixo en tot cas que mai he estat vinculada al fandom, perquè mai he tingut amics interessats a la ciència-ficció fins un cop al món acadèmic. Sí que tinc contacte ocasional amb la gent al voltant de la llibreria Gigamesh, que si no la coneixeu pues, s'ha de visitar, amb l'Alejo Cuervo o el Juanma Santiago, però no he anat mai a una Hispacón. Potser aquest any aniré a la que fan a Montcada i Reixac. Sí que aniré ben segur, i crec que és un bon moment per anunciar-lo, a l'Eurocon, que es farà a Barcelona el novembre del 2016. Per si no sabeu de què parlo, és la convenció de fans del gènere a nivell europeu. L'última a Londres va tenir un vessant acadèmic i miraré de provar si el puc portar jo aquí. Ja veurem perquè m'hauré de guanyar. Si m'ho permeteu, voldria afegir que la gent del fandom em tracta molt bé, sobretot des que vaig publicar el volum sobre Expediente X. Ei, tinc fans escrivint-me mails, és una cosa per mi brutal, és una novetat. De vegades em critiquen molt, en plan de noia, un noiet molt jove em va dir la propera vegada que escriguis un llibre fes el favor de documentar-te. I vaig pensar, ostres, vale. Bueno, el volum, com us ha explicat l'Antonieta, està adreçat al públic en general, però vaig voler ser molt rigorosa. Us he portat una còpia per la biblioteca, si voleu mirar, i de fet estic molt orgullosa de dir que és el primer estudi que es va fer a Espanya sobre una sèrie completa de televisió i ha aconseguit que molts fans i molts acadèmics se'n mirin. Per mi va ser un ensurt enorme quan em van dir has de fer un llibre sobre 150 hores de televisió i creu-me que no té res a veure amb fer un llibre sobre una sèrie de novel·les o una sèrie de pel·lícules, és monstruós i em vaig implicar molt en generar el model.
Tinc un article a Foundation, que és una de les tres revistes capdavanteres de ciència-ficció, i resulta que això jo no ho sabia, però m'ha donat punts entre els fans. Jo sóc la que ha publicat a Foundation. I ara m'he proposat publicar Extrapolation a veure com va. I penso també, i això és curiós, que ser una dona ajuda, perquè la gran majoria de fans de ciència-ficció són homes, i quan veuen que realment m'agrada, em prenen en sèrio. I penso que de fet, no penso, és que ho sé segur, que de fet hi ha molta més resistència al que llegeixo i escric per part d'altres dones, en tant que consideren la ciència-ficció cosa d'homes i a més d'homes immadurs. Volia subratllar que tot això em fa viure la ciència-ficció de manera comparativa, perquè no hi ha gaires àrees dels estudis culturals en els quals hi hagi una divisió amb especialistes i fans, divisió que no és gens fàcils de navegar. Els fans pensen que els acadèmics som uns snobs i els acadèmics pensem que els fans trivialitzen coses que s'haurien d'aprendre més en sèrio. És molt complicat. Va, com us deia, realment la ciència-ficció no va ocupar cap lloc a la meva formació, sinó amb el temps lliure, que evidentment també és de formació. I ja us he explicat allò que vaig fer la tesina de màster el 1992 sobre la dona del tinent francès. Vale. I que després vaig voler fer la tesi doctoral sobre adaptacions de Frankenstein, la meva pel·lícula preferida de Blade Runner, i vaig pensar de quina manera Blade Runner és una doble adaptació de la novel·la original del Philip K. Dick, Somien els androides amb ovelles elèctriques, indirecta de la novel·la de la Mary Shelley Frankenstein. Se'm va creuar del cap de quina manera el concepte de monstre havia canviat, com per fer que l'atractiu replicant Roy Batty fos tan diferent de la pobra criatura del doctor Frankenstein, i ja vaig canviar de tema totalment. La meva tesi, que vaig presentar el 1996, és un estudi cultural sobre com s'articulava la construcció del monstre en un conjunt de 75 novel·les i 125 pel·lícules en anglès dels anys 80 i dels primers 90, començant amb Alien. Ara quan venen els estudiants a demanar-me que els hi porti la tesi doctoral, els dic que no llegeixin la meva com a exemple, perquè em van fer treballar molt i no calia. Amb la meitat de corpus, possiblement amb una tercera part ja n'hi havia prou, jo vaig fer l'enciclopèdia dels monstres i després m'he adonat que realment pues tampoc era això. Bueno, com era d'esperar, una bona part de les meves fonts primàries eren ciència-ficció, però moltíssimes eren gòtic. I allò que us deia del factor personal, deixeu-me explicar que clar, algú em tenia que portar a la tesi. I vaig anar a parar en mans de l'Andrew Monikendam, que ara és catedràtic al departament i que aleshores era un jove doctor disposat a tot. I vaig tenir la sort que un company de la Rovira i Virgili estava fent la seva tesi doctoral sobre els robots a la ciència-ficció clàssica, dirigida per la Rosa González de la UB. I quan li vaig demanar a l'Andrew, em va dir, paraules literals, si la Rosa pot portar una de robots, jo puc portar una de monstres. Per això us dic que de vegades el progrés a les humanitats depèn de coses personals que no saps ben bé. Ell no li interessava gens ni mica el que jo volia fer de recerca, però va dir, bueno, doncs per això estem i tant. De fet, gràcies a l'Andrew vaig acabar a Escòcia, raó per la qual em vaig interessar en l'independentisme escocès, i allà vaig anar a parar amb el David Panther, que és un especialista, un dels grans pares fundadors dels estudis gòtics. I vaig estar força anys treballant en temes gòtics, i de fet estic molt contenta que un dels meus deixebles, el Xavier Aldana, que ara és professor a la Manchester Metropolitan, és una de les autoritats joves més respectades. El que em va passar amb el gòtic, i no sé si això algú ho compartirà aquí, és que irònicament el body gòtic que el Xavi treballa em va deixar de motivar. El terror psicològic m'agrada molt, i poso la mà al foc per la saga Rec, que trobo absolutament terrorífica. Però bestieses com Hostel o la saga So em van fer molta mandra, i perquè les trobo molt cruels i molt viscerals, i de fet ho he deixat bastant. Saps el que passava? Sé que el 2011 el propi Pere Gallardo i l'Àngel Mateos de Castilla-La Mancha, que és un altre especialista en ciència-ficció, van venir al tribunal de tesi d'un estudiant mexicà que vaig dirigir i que va fer una tesi molt xula, que es deia l'evolució del cyberpunk en post-cyberpunk, que no us ho creureu, però és una cosa absolutament d'avantguàrdia. I quan vam tenir la típica conversa post-defensa va ser quan literalment vam decidir sortir de l'armari i proclamar que ens agrada la ciència-ficció. Jo no sé però si va ser una bona decisió per manca de massa crítica, i aquí anem altra vegada potser al factor personal.
El Pere Gallardo va organitzar una jornada a la Rovira i Virgili que es deia Ciència-ficció, passat, present i més enllà, fa 2 anys. Vam fer una crida exhaustiva a tots els nivells de la filologia anglesa a Espanya i vam trobar 16 participants. Ens va semblar que, bueno, és un començament. Però el que va passar va ser que només 5 havien publicat sobre ciència-ficció. La jornada va anar molt bé, però de moment no l'hem repetit. En part això també té molt a veure amb la crisi, que és que la gent es mogui ara de congrés és molt més difícil que fa uns anys perquè no hi ha diners. Jo no he abandonat, en tot cas, i m'he promès a mi mateixa tirar endavant això, el projecte de transformar-la en una jornada virtual. De fet, ara m'he apuntat a un congrés virtual a veure què és això dels congressos virtuals i vull fer un congrés virtual que serveixi de punt de trobada, més que més virtual que la ciència-ficció, doncs ja no. Però bueno, se m'han creuat altres coses pel mig. I una de les coses que he descobert és que el món acadèmic espanyol és molt insidiós. ¿Vale? Una de les participants en aquesta jornada, una noia que fa ciència-ficció molt bé, va rebre un avís de part del seu cap de departament que li va dir que el tema no interessava. Clar, aquesta noia, quan l'he reclamat per fer altres coses de ciència-ficció, m'ha recordat l'avís del seu cap de departament i ja l'he deixat córrer. Clar, jo ja soc més grandeta, soc molt més sènior que ella i ningú m'ha de dir què haig de fer o què haig de deixar de fer. Encara que us diré que estic molt acostumada que al llarg de la meva carrera, a veure, ningú va a algú que fa literatura mitjaval i li diu tu per què dimonis estàs fent literatura mitjaval? Ningú ho fa. I a mi m'han dit de tot. Un dia em van dir que perquè escrivia literalment sobre aquesta merda. I era una persona que acabava de fer la seva tesi sobre Dràcula. I aleshores es diu, bueno, si no creus en el que estàs fent, ¿vale? A veure, el que us diria, evidentment, és el que a mi em va dir una gran autoritat en el món del pop i del rock, el Simon Frith, que és que el tema no condiciona la qualitat de la teva recerca acadèmica. El que condiciona la qualitat és la seriositat amb la qual ho fas. Tu pots fer recerca de merda, si em perdoneu, i això quedarà gravat, sobre Shakespeare, i recerca excel·lent sobre Breaking Bad. És que una cosa no va amb l'altra. Però bueno, estic acostumada a això. ¿Vale? Això és com us deia, no tenim prou massa crítica. Aleshores, l'estratègia això de demanar grups de recerca i tot això doncs s'ha tornat complicada. I aleshores el que fem és treballar sota altres paraigües. El Pere Gallardo treballa molt sobre estudis utòpics i jo treballo molt sobre estudis de gènere, vull dir identitari, no pas narratiu, masculinitat i feminitat i tot això. També pot ser que sigui molt covard. Una vegada el Pere va muntar un curs de màster sobre ciència-ficció i jo vaig participar i va anar molt bé. I els estudiants em van dir que simplement per què no feien més ciència-ficció i ja està. Jo la resposta a la que m'acullo és que a classe tinc un 90% de noies i les noies no mostren interès. L'any que ve he decidit que potser és l'última i única oportunitat que tinc i sí que faré un curs sobre ciència-ficció. Encara no he decidit el programa i ja veurem per on surten, espero, no sé, espero que tingui èxit, però bueno, és que s'ha de fer, si no al final, doncs que no. Bueno, i ara arriba el punt allò de que dius, porto molta estona parlant de ciència-ficció però encara no us he dit què és. Això és molt típic. Molt bé, doncs aquí ve la definició. La ciència-ficció és un subgènere del fantàstic que es caracteritza pel fet que les seves narracions són plausibles en relació a la realitat que ens envolta, mentre que les de la fantasia són impossibles. És molt important no confondre el fantàstic i la fantasia. El fantàstic és tota narració que no és realista tal com coneixem la realitat. I la fantasia és el tipus de narració que usa elements totalment imaginaris i, com deia, impossibles en relació a la realitat. Un exemple molt conegut de fantasia seria la sèrie que ha esmentat Harry Potter, on la màgia condiciona la vida dels personatges. A la crítica de ciència-ficció actual usem els conceptes presentats pel Darko Subin el 1979 en un llibre que s'anomena Metamorphosis of Science Fiction, on ell argumenta que la ciència-ficció produeix un estranyament o desfamiliarització cognitiva en relació a la realitat que ens envolta. És a dir, la ciència-ficció, lluny de ser una negació de la realitat representada pel realisme, ens fa veure amb nous ulls. En Subin també va explicar que la narrativa de ciència-ficció depèn de la introducció d'un novum, és a dir, d'un motiu que ens fa demanar què passaria si sembra en relació a innovacions tecnològiques, científiques i socials plausibles. Si ens preguntem què passaria si els dracs existissin, ens anem a la fantasia.
Però si preguntem què passaria si poguéssim viatjar a altres planetes, estem a la ciència-ficció, per molt llunyana que pugui semblar la possibilitat d'anar més enllà de la Terra. Com a mínim, hem anat a la Lluna i ara estem mirant d'arribar a Mart, mentre que de dracs no n'hem trobat cap. Un altre error molt comú és pensar que tota la ciència-ficció té valor predictiu en relació al futur, i això és en absolut. La ciència-ficció és un comentari constant sobre el present, que extrapola els temes que ens preocupen ara a un entorn futurista, però també sovint històricament present, passat o alternatiu. El fet, per exemple, que el món imaginat per Aldous Huxley, un món feliç, el 1932, no sigui exactament el nostre, o el fet que cap autor de ciència-ficció hagués imaginat els mòbils, no invalida el gènere. Tots els escriptors ho diuen, això. Cap de nosaltres va pensar en els mòbils. Valor predictiu de la ciència-ficció? Cap. De fet, la ciència-ficció sí que serveix com a indicador molt clar de quins problemes ocupen la imaginació humana en cada època. Sigui, per exemple, el fet que el capitalisme usa els treballadors com a esclaus, expressat el 1920 a l'obra pionera del Karel Capek sobre els robots, R.U.R., o el fet que la clonació pot portar estranyes trobades amb altres versions d'un mateix, com narra una de les novel·les recents del Richard Morgan, Walking Furies. Per això molts prefereixen l'etiqueta ficció especulativa, que pel que sembla, i això em va sorprendre molt, és idea del Robert Heinlein, l'autor de Tropes de l'espai o d'Estrany a una terra estranya. La ciència-ficció, doncs, afegeixo, és el gènere narratiu on es debaten en clau més o menys profunda els temes que realment expliquen com funciona el món en cada moment. Jo per això sóc incapaç des de fa temps d'interessar-me per la típica novel·la realista que narra la crisi de mitjana edat d'un personatge de classe mitjana en relació al seu cercle més proper. Jo ja no puc, em costa molt llegir la Jane Austen o el Philip Roth. I ho faig, eh? Personalment, a mi el que m'atreu de la ciència-ficció és justament la capacitat de vincular una història personal amb un rerefons molt més ampli. Si voleu, això és força tradicional, està heretat de la novel·la del segle XIX, però ho trobo a faltar a la narrativa actual, amb excepció potser, i ara potser us sorprendré, de la novel·la de consum com la que fa el Ken Follett, que ja sí que tens històries individuals i el panorama social. Per posar un exemple, La guerra dels mons té un narrador en primera persona, el nom del qual mai sabem, i és la proximitat amb aquest home i amb la seva peripècia personal el que fa que aquesta novel·la d'invasions alienígenes sigui tan memorable. La crisi que hi narra, com sabeu, té abast mundial, i és per a mi per aquesta raó molt més apassionant que posem per cas una narració sobre un divorci. Ja sé que ara em direu que hi ha temes de gran abast, com ara els conflictes racials o religiosos, o l'anomenat xoc de les civilitzacions, però potser perquè avancen tan lentament, trobo més satisfacció en llegir narracions sobre la versió imaginària a la ciència-ficció on s'hi avancen. Una altra cosa que m'agrada molt, i aquí som vosaltres mateixos hauríeu de fer la prova, perquè crec que és el que distingeix el lector de ciència-ficció del lector realista, és que quan obro una novel·la de ciència-ficció m'encanta no saber on soc. Les primeres 50 planes són un repte per l'autor, que t'ha d'anar dient en quin món estàs sense donar llargues parrafades explicatives, i pel lector, que ha de fer l'esforç d'entendre i de visualitzar un món totalment estrany. I de fet, jo sóc relectora de ciència-ficció, perquè quan m'ha agradat l'esforç pel qual ha passat un autor, m'agrada tornar a mirar com m'ha anat explicant aquest món. Trobo que les persones que no els agrada la ciència-ficció justament s'impacienten molt amb aquesta obligació d'esbrinar. Visc, però amb una certa insatisfacció, i això m'ha passat molt a l'hora de fer xerrades, aquesta idea de que el cinema i la televisió representen la ciència-ficció actual, perquè no pot estar més allunyada de la realitat. De fet, hi ha una enorme llista de gran ciència-ficció que mai s'ha adaptat, i em sembla que és obligatori esmentar la novel·la del William Gibson, Neuromantic, que de tant en tant es diu que es farà, però mai s'arriba de fer i no s'entén. I no és un problema de cost, perquè el problema de cost afectaria la ciència-ficció de space opera, la que té les naus espaials, les races alienígenes i tot això, però algo com la novel·la del William Gibson en absolut. I després suposo que t'estareu pensant també què passa amb el tema de la qualitat.
No sé si coneixeu la llei del Theodore Sturgeon, que és una llei molt interessant. Theodore Sturgeon era un autor de ciència-ficció i ja far de que tothom li digués tota la ciència-ficció és dolenta, ell va dir, bueno, el 90% de la ciència-ficció és una porqueria, però és que el mateix passa en tots els gèneres. ¿Vale? Aleshores, jo crec que és molt interessant, és fascinant veure com els autors i els fans han anat convergent en la idea d'aquest 10% que paga la pena, on està, on es troba. I és fantàstic mirar les planes web dels premis Nebula, que són els que donen els autors, i els premis Hugo, que són els que donen els fans, perquè veureu que han anat ajuntant-se i que al final s'acaba premiant bàsicament les mateixes obres. Jo m'agradaria dir a més que la ciència-ficció és molt més que la novel·la, com ve de les revistes, i a les revistes la ciència-ficció va aparèixer en forma de relats i de novel·les curtes, doncs són gèneres absolutament crucials per entendre la ciència-ficció. Jo no us vull demanar, no us vull recomanar cap obra, sí que us recomanaré el que li agradi. Tinc un dossier sobre com fer ciència-ficció que està penjat al meu web personal i he portat una còpia per si algú el vol agafar, perquè trobo que això de llegir ciència-ficció és un plaer adquirit. Jo us puc dir que La mà esquerra de la foscor de la Úrsula K. Le Guin és meravellosa, però si no teniu la inclinació no us agradarà. De la mateixa manera que una fan de la novel·la rosa ja pot intentar vendre-me-la, que jo no picaré. No és cert, en tot cas, que no hi hagi bona escriptura de ciència-ficció. Jo penso que tots els gèneres tenen aquest 10% de gran escriptura. El que no hi ha és recolzament per part de l'establishment acadèmic i literari. Jo em faig creus que, per exemple, la novel·la negra tingui una setmana de celebració a Barcelona cada any, absolutament, diguéssim, establerta, i la ciència-ficció no la tingui. I és increïble, no acabem d'entendre exactament quin és el prejudici. Sí que és cert que la ciència-ficció es valora molt la capacitat imaginativa de l'autor, és a dir, la capacitat d'arrossegar-te a un món que no coneixes, més que la qualitat de la prosa. Però cal dir que hi ha una distància immensa entre el que seria la ficció pionera dels anys 20 i els anys 30 i el que s'ha fet a partir dels anys 70 amb la New Wave i ara amb el postmodernisme. No m'agraden i desconfio moltíssim dels autors literaris com la Margaret Atwood o el Kazuo Ishiguro, que es posen a fer ciència-ficció sense realment conèixer el gènere. De fet, el Kazuo Ishiguro, Never Let Me Down, va fer uns quants disbarats que farien sortir els colors qualsevol autor de ciència-ficció. I l'any passat, de fet, vaig passar per una estranya experiència. Una noia em va demanar que li portés el TFG i vam triar Surface Detail, de Liam Banks, que és una novel·la extraordinària. I ella va acabar abandonant el TFG quan li vaig fer veure que no entenia la trama de la novel·la, simplement no la seguia. Aquest valent que teniu aquí, el Rubén, el meu estudiant, fa un any i pico, va decidir fer el seu TFG sobre dues novel·les d'en Simmons, Ilium i Olympus. I va començar la seva defensa pública explicant que potser no triaria de nou treballar sobre el seu autor preferit, veritat. I el que em va fer suar, i us explico. I bueno, ja que l'he esmentat, i segurament com m'ho preguntaríeu, qui és el meu autor preferit de ciència-ficció i per qui poso la mà al foc? Doncs és l'escocès Ian M. Banks, que desgraciadament ens va deixar fa un any i mig per culpa d'un càncer rapidíssim que el va matar només amb 57 anys. Per què m'agrada el Banks, i això ve molt al cas en aquest seminari comparativista, és que de fet portava dues carreres en paral·lel, una com a novel·lista realista i l'altra com a autor de ciència-ficció. Ell va publicar 27 novel·les, 15 eren de ciència-ficció, que jo recordi, o al revés, 15 mainstream, tenia pràcticament 50% i 50%. Ara, no sé si tenia els mateixos lectors. Jo mateixa, que sóc, com us dic, lectora omnívora i m'ho trago tot, només tinc passió per una de les seves novel·les realistes, que és The Worst Factory, i ho vaig mirar, no està traduïda al català. Potser perquè és una novel·la deliciosa, absurdista, que toca el fantàstic i que té temes de gènere fantàstics, molt, molt interessants. En contrast, quan ell va morir, em vaig llegir, vaig passar 2 mesos llegint tota la seva ciència-ficció una darrere l'altra, i estic buscant una excusa per tornar-ho a fer, perquè de fet el trobo molt a faltar. És una cosa molt estranya de dir, trobar a faltar un autor, però el trobo a faltar. El Rubén, a qui he aconseguit enganxar Liam Banks, perquè si no estaria més sola que la una en aquest món en què ningú llegeix sense ficció, em diu que troba la seva obra nostàlgica, i us explicaré que té una explicació això.
En Banks tracta d'una utopia. Ell va explicar que estava cansat de tanta distòpia americana i va decidir fer una utopia, que va anomenar La cultura, on gràcies a la intel·ligència artificial s'han resolt tots els problemes que avui ens irriten tant. I la nostàlgia es deu al fet que mai podem pertànyer a una civilització tan feliç, així de clar. El Rubén i jo moltes vegades fem bromes i diem que ens agradaria molt ser agents especials de La cultura, que és una gent que es dedica a anar pels planetes complicant-li la vida a les altres civilitzacions i dient-li no sabeu el que és la felicitat. I en els moments més depressius doncs, ens posem en plan de bueno, a veure si ve La cultura d'una vegada i es decideix a reclutar-nos. Perquè la broma del cas és que no és una civilització futura, sinó una civilització en paral·lel, que el Banks va imaginar que havia nascut fa 9.000 anys i que només en un moment va venir a la Terra i va veure que la cosa estava tan malament que ens va deixar estar. Què he trobat? I acadèmicament què m'ha interessat? Bé, jo soc feminista, a mi no em fa res dir-ho, faig estudis de gènere des de fa 20 anys i allò que passa, la ciència-ficció clàssica és insufrible si tens una sensibilitat feminista, amb excepció de les obres escrites per les pròpies dones, que hi ha bastants més del que semblaria, i per uns quants autors que realment van entendre què aportaria al futur la igualtat de gènere. Des dels anys 60 i sobretot els 70 ha passat una cosa molt, molt interessant i és que la ciència-ficció és el gènere capdavanter en relació a la igualtat de gènere i al que seria el feminisme. D'una banda perquè van aparèixer un conjunt d'autores obertament feministes com seria la Joanna Russ o la Pamela Sargent, que van usar variants utòpica i distòpica per debatre com canviaria el món quan tots fóssim iguals o quan fracassessin. I d'altra banda, per allò de la correcció política potser, perquè una gran majoria d'autors masculins de ciència-ficció s'han adonat que no poden mostrar realitats alternatives a la nostra on continuï la discriminació de gènere. Jo si queden autors misògins no us ho puc dir perquè com no els llegeixo, però sembla que un cop creades la princesa Leia, la tinent Ellen Ripley, la jove Alba del mecanoscrit del segon origen i la Molly Millions del neuromàntic, dones totes elles que deixen enrere la damisela dependent i inútil de molta ciència-ficció clàssica, els homes de la ciència-ficció han anat oferint cada vegada personatges femenins més acceptables. Per a mi és un descans llegir, per exemple, la magnífica trilogia del Kim Stanley Robinson, un senyor, encara que es digui Kim, sobre la conquesta de Mart, Red Mars, Green Mars, Blue Mars, i veure que les dones són agents tan actius com els homes en aquesta conquesta científica i tecnològica. En contrast, tinc una relació complicadíssima amb la ciència-ficció feminista i amb la seva crítica acadèmica. D'una banda, com m'he acostumat a les heroïnes fortes que ofereixen els homes, tinc molts problemes per identificar-me amb les heroïnes potser més realistes i més victimitzades que ofereixen les dones. Tampoc suporto les utopies matriarcals, aquestes són com una de la Nicola Griffith a Monite, on no us ho creureu, però hi ha un virus i mata tots els homes. Jo, pèls de punta, androfòbia total, no ho suporto. Què us haig de dir? No és doncs que no llegeixi dones, de fet ara estic llegint en gran plaer Queen City Jazz de la Kathleen Noonan, sinó que prefereixo tant per part dels homes com de les dones narracions de ciència-ficció on ja s'han superat les diferències de gènere. De fet, he sigut escrivint aquestes reflexions en veu alta que m'he adonat que no m'agrada la ficció feminista, m'agrada la ficció postgènere, que rarament practiquen les dones i acostumen a practicar més els homes, potser per convenciment vull pensar i per raons de correcció política, no ho sé. Liam Banks m'ho ha donat això i potser l'únic problema és que no he trobat l'autora perfecta per mi. Em penso que sí, que serà la Lois McMaster Bujold, que ara mateix segurament és l'autora més important fent ciència-ficció. El problema és que és la típica autora que té algú així com 50 novel·les i és molt difícil guiar-se. He llegit un parell, una de fantasia i una altra que m'ha encantat, que es diu Ethan of Athos i que m'encanta resumir perquè tracta d'un planeta on tothom és homosexual. És un planeta exclusivament masculí on es reprodueixen, evidentment, per reproducció artificial. És una comèdia, com veureu. I els passa una cosa, l'última remesa d'ovaris que els arriben, els arriben en mal estat. I aleshores agafen el pobre Ethan, que és un jovenet, i l'envien per als planetes a buscar ovaris viables. Com us podeu imaginar, es troba amb la típica
senyora forta i decidida, i el que passa és una aventura molt divertida en la qual la Lois McMaster té amb molta cura per no ser homòfoba, ni masclista, ni massa feminista, i crec que és una combinació adorable, no tinc altra paraula. Em fa molta por aquesta cosa del feminisme com a eina de creació de guetos, que crec que està present en tota la literatura i tota la ficció, no només la ciència-ficció. Allò de que quan tractes de llibres fets per dones sembla que només li interessen a les dones i només participen especialistes femenines i al final acabes sense comunicar. I ha resultat que fent un repàs del que he escrit jo sobre ciència-ficció, doncs ha resultat, com era d'esperar, que he escrit quasi sempre sobre homes. He escrit sobre obres fetes per homes i sobre personatges masculins. L'últim que acabo de fer, i estic força contenta, és el primer article sobre l'Ender Wiggins de la saga d'Ender's Game, contemplant les 5 novel·les en les que apareix, i sobre una pel·lícula que m'encanta i que us recomano de tot cor, un documental que es diu Sun and Moon, diari d'un astronauta, que és del Manel Huerga, que és un autor català, i que tracta de l'astronauta Miguel López Alegría, i que és un text fantàstic. Ara estic treballant sobre el tema del cíborg, intentant mirar si l'etiqueta del cíborg encara ens interessa o ja l'hauríem de refinar en alguna manera. I bé, doncs intento corregir aquesta visió de que la ciència-ficció que paga la pena és la ciència-ficció literària, i intento mirar la ciència-ficció com un immens laboratori d'idees en relació especialment a el que poden ser els homes i les dones. I estic trigant molt en arribar a el que hauria de ser el tema de la xerrada, però vamos, jo crec que està implícit, que són les complicadíssimes relacions entre humanisme i ciència. I clar, els humanistes que menyspreen la ciència-ficció penso que ho fan per prejudici tecnòfob, que possiblement el propi gènere de la ciència-ficció ha justificat. Penseu per exemple en Frankenstein, que és, que si tothom està d'acord, la primera gran novel·la de la ciència-ficció moderna tal com l'entenem. Què és Frankenstein de la Mary Shelley? Doncs és un atac frontal contra la ciència. És una novel·la en la que es critica a un científic per la raó que construeix vida artificial. A mi m'encanta aquest llibre, com us podeu esperar, l'admiro moltíssim, sobretot perquè el va fer una noieta de només 18 anys. Però quan l'he ensenyat sempre he posat el dit a la nafra i l'he fet veure als meus estudiants que la Mary Shelley fa trampa per fer-nos compartir el seu horror que un dia els humans puguin néixer no d'un ventre matern, sinó d'un laboratori. Si us fixeu, és molt fàcil adonar-se que si el doctor Frankenstein hagués tingut una mica més de sentit estètic i hagués fet un home guapo en lloc d'un monstre, tothom li hagués fet festes. D'altra banda, els humanistes tecnofílics, no sé com dir-ho, no sé si es diu això, a qui ens agrada la ciència-ficció tenim un molt pobre coneixement de la ciència real. Sovint ens entusiasmen coses impossibles, com ara el viatge a velocitats més altes que la llum. Actitud que ens fa alhora grans defensors de la recerca científica i tecnològica i els seus pitjors enemics, perquè no som gens realistes. Malgrat això, trobo que falla la metodologia acadèmica en la connexió entre humanisme i ciència. Prenc per cas un llibre molt interessant, un clàssic acadèmic d'aquests que aquí no coneixem per allò que us deia de l'esquizofrènia cultural, que és el llibre de 1999 de la Catherine Hales, que es diu How We Became Posthuman, i que potser teniu a la biblioteca. Bueno, la professora Hales és una estranyíssima barreja perquè és catedràtica de literatura anglesa i llicenciada en química. Jo no crec que hi hagi gaires. I ella escriu, i cito, és una mica llarg, però crec que paga la pena citar-la, diu: espero que aquest llibre demostri, de nou, com és de crucial reconèixer les interaccions entre les diferents classes de producció cultural, específicament la literatura i la ciència. Les històries que narro aquí i les onades de canvi històric que descric no tindrien la mateixa ressonància o amplària si haguessin estat seguides només a través de la literatura o no només a través dels discursos científics. I ella explica que els discursos científics són limitats perquè no tenen en compte el que és l'entorn social i cultural, i que el discurs literari és limitat perquè sí que té en compte aquest entorn però no acaba d'entendre ben bé la ciència. I ens diu: des del meu punt de vista, ciència i literatura, com a àrea d'especialització,
és més que una branca dels estudis culturals o una activitat menor en un departament de literatura. I tanco la cita. El problema és que si teniu la tentació de llegir el llibre d'ella, veureu que el llenguatge científic totalment fagocita el llenguatge humanista que ella fa servir. I ella acaba produint un llibre del que anomenaria humanisme hard, que és aquell tipus de text tan absolutament abstracte que no acabes d'entrar, no ser que tinguis una formació realment en alt grau científic. I jo no sé si és això el que cal aconseguir. És un dels meus dubtes si aquest llenguatge és el més adequat. De fet, segurament ja haureu sentit que la ciència-ficció es divideix en hard i en soft, i que la ciència-ficció hard seria la que es pren més en sèrio els avenços científics i tecnològics i normalment la produeixen autors amb formació científica, raó per la qual penso que no arriben a l'excel·lència literària que necessita la ciència-ficció. La soft la produeixen normalment autors humanistes que s'interessen per avenços científics i tecnològics però que realment no saben gaire. Hi ha accidents molt feliços, com aquesta novel·la que ja he esmentat, Neuromantic, on el William Gibson, que es veu que no sabia res d'ordinadors, així ell ho explica, es va inventar la paraula ciberespai, que avui és una paraula normal en el nostre vocabulari. Aquesta novel·la, per si no ho sabeu, tracta d'una intel·ligència artificial que es vol independitzar del seu amo, dels seus amos, justament al ciberespai. D'altra banda, he perdut el compte de quantes novel·les he llegit que experimenten en trames quàntiques, és a dir, amb narracions simultànies, si és que realment això té res a veure amb la física quàntica. Altra cosa que m'agrada de la ciència-ficció, i segur que els autors es riurien molt, és que, jo no sé vosaltres, però d'on surt la informació divulgativa sobre ciència i tecnologia? Qui la posa al nostre abast? Les notícies jo no la veig. I vaig estar una temporada que quan anava a la perruqueria, en lloc de llegir Lola, llegia el Muy Interesante. Què feia el Muy Interesante a la perruqueria? Doncs que era una perruqueria mixta. Ara que ja no vaig a la perruqueria mixta, he perdut el Muy Interesante de vista. Tinc un problema aquí. Tinc una alerta al Google i em vaig enterant de coses com, per exemple, la Índia ha enviat una sonda a Mart, cosa extraordinària quan penses en el que és la Índia. ¿Vale? Però em prenc molt la ciència-ficció amb aquesta part divulgativa i didàctica segurament de manera molt errònia. M'agrada molt, per exemple, llegir les novel·les del Neal Stephenson, que per mi és un dels autors més intel·ligents, que ve del món de la informàtica, i també del Charles Stross, que era programador informàtic. El Charles Stross té un sentit de l'humor extraordinari i jo mai sé com me l'haig d'aprendre. La primera novel·la que vaig llegir d'ell, que es diu Accelerando, té una escena, per exemple, en la que un noi que no es porta gens bé amb la seva mare ha de passar pel tràngol de trobar-se amb un clon d'aquesta senyora, però més jove que ell mateix. I la seva perplexitat i la meva com a lectora, ja us podeu imaginar que va ser absolutament majúscula. A mi m'agrada tota mena de temes, però potser destacaré. M'agrada moltíssim el tema del contacte amb altres espècies no humanes, el tema de la colonització i la interacció entre civilitzacions, els robots, la intel·ligència artificial, això seria molt cyberpunk, i últimament m'he aficionat molt al tema del cos posthumà associat amb la nanotecnologia i l'enginyeria genètica, això és molt post-cyberpunk. Jo sempre dic que si aterren els extraterrestres, jo vull estar en primera línia, encara que no tingui intenció de viatjar a Mart. I fixeu-vos que no hi ha pel·lícula de terror que em faci més por que una d'invasions. El meu amic Àngel porta en el seu mòbil com a to el soroll que fan els alienígenes a la Guerra del Món, de la pel·lícula de Spielberg. I un dia estava parlant amb ell i va sonar el to i jo vaig saltar a la cadira i ell va riure molt. Robots, doncs tinc una amiga que és enginyera de robòtica i es dedica a dissenyar-los pel CSIC i jo sempre li dic que sisplau que quan calgui fer proves de robots domèstics que em posi a la llista i ella em diu que no entenc res, que tenim massa dependència dels robots, què haig de dir? Ordinadors, internet. I el cos? Doncs un dia la Carme va tenir la mala pensada d'explicar-me que els implants neuronals per augmentar la capacitat del cervell segurament estaran disponibles d'aquí a 10 anys. I hem begut oli. I els estic esperant. Perquè veieu el complicat que es distingi entre el que és ciència real i ciència ficció. Us esmentaré una altra broma amb una novel·la de l'Ian MacDonald, que és un autor escocès, que es diu The Dervish House, que és molt coneguda.
I em vaig prendre com una broma una idea que tenen uns joves turcs de muntar una empresa que es dediqui a usar l'espai lliure a les cèl·lules humanes per emmagatzemar informació. Vaig pensar que aquest home està boig, però vaig pensar que bueno, com a tema cyberpunk és interessant. I així fa poc sobre posthumanisme em vaig trobar però que el químic Charles Lieber, que es veu que és molt conegut, fa recerca a partir de la qual vol arribar a implantar dispositius digitals a nivell cel·lular. És a dir, realment algú està treballant sobre la possibilitat de posar nanotecnologia a les nostres cèl·lules que porti informació, i això és real, no ciència-ficció. Jo, si fos escriptora de ciència-ficció, agafaria aquest tema. Vaig acabant ja per explicar que bé, hem arribat en un món en què si un científic no ha llegit Shakespeare, doncs no passa res, encara que jo prefereixo que els científics llegeixin Shakespeare, i si un humanista ignora la ciència i la tecnologia, doncs sembla que tampoc passa res, però trobo que és bastant més greu. Penso que som molt ignorants i això és el que fa que entenguem molt pobrament el món en el que vivim, i penso que també explica aquestes novel·les realistes petitetes sobre divorcis i crisis i tot això. No tinc pas intenció, com sé que hi ha gent que vol fer, d'aplicar la, com es diu, un moment, com ho miro, la neurociència cognitiva a l'anàlisi de Hamlet. Però sí, per exemple, que faig altres petites coses. Per exemple, quan explico literatura victoriana, que és el que faig, m'encanta explicar que el món d'Oliver Twist del 1837 i el món del Cor de les Tenebres del 1897 són tecnològicament molt, molt diversos, potser més diversos que el començament del segle XX i del XXI. Si hem d'escriure una novel·la avui, hem d'entendre la tecnologia que ens envolta. Si no, farem que els nostres amants s'escriguin cartes per correu ordinari en lloc de parlar per Skype. I d'altra banda, per exemple, em va interessar molt aprendre que el teatre del segle XIX, que era un teatre d'efectes especials, doncs va arribar a un límit en el que es podia fer amb els efectes especials, irònicament quan va aparèixer l'electricitat, i de cop i volta un teatre il·luminat amb llum elèctrica, en lloc d'en llum de gas, era un teatre on els efectes especials no funcionaven. Just en aquell moment va aparèixer la càmera cinematogràfica i es va fer possible que gent que provenia del teatre, com el Georges Méliès, transpassessin al cinema la il·lusió que l'escena teatral ja no podia produir. Ja per acabar, l'ideal crec que seria que la gran narració del nostre temps, la gran novel·la, fos unànimament admirada per humanistes, per la seva gran literatura, i per científics, per la seva sòlida base. Si ho penseu, ara tenim damunt nostre el tema en majúscules, que és com el virus de l'Ebola està fent-nos arribar als límits de la nostra recerca mentre trenca barreres entre el tercer i el primer món. I si voleu, tenim com a precedent aquesta immensa novel·la sobre zombis que diu Guerra Mundial Z, del Max Brooks. Davant d'això tan colpidor, qui vol llegir el retrat d'una crisi personal petit burgesa, encara que sigui l'Ulisses del Joyce? El problema, com veieu, és justament que de moment no tenim ningú a l'altura del Joyce. Posem el Dickens, que a mi m'agrada molt més, per fer aquesta gran novel·la de ciència-ficció i humanisme del món actual. Potser el José Saramago es va aproximar molt quan va escriure Assaig sobre la ceguesa el 1995, però aquesta novel·la mai ha rebut clarament una etiqueta de gènere, malgrat les seves connotacions o les seves connexions amb l'obra del John Wyndham, El dia dels trífids, del 1951, que sí que es considera ciència-ficció. Acabo, doncs, amb l'esperança que un dia fem un pont entre la ciència i les humanitats, i que dins les humanitats es tracti millor la ciència-ficció, que sens dubte podria ser un dels grans ciments d'aquest pont. Moltes gràcies per escoltar-me. Gràcies.